La Fundació Ametller es va crear l'any 1942 per voluntat de Teresa Ametller, filla de l'empresari xocolater Antoni Ametller, que també era fotògraf aficionat i col·leccionista de vidre romà. Aquesta entitat va néixer amb una doble finalitat, conservar i difondre la Casa Ametller i les seves col·leccions i dinamitzar-ho. Per donar-li contingut i per donar-li vida, doncs era posar-hi dintre d'aquesta casa un centre de recerca d'història de l'art. La segona finalitat és la propulsió de la recerca de la història de l'art hispànic. L'historiador Josep Maria Gudiol Ricard va proposar a Teresa Ametller que adoptés el model de l'Africa Reference Library de Nova York, on hi havia treballat durant els anys 30. També proposarà la compra de l'Arxiu Mas, que és el nucli de la col·lecció actual. L'Adolf Mas comença poc després de l'any 1900 a fer un inventari fotogràfic del patrimoni històric artístic del país. En Cambó també l'impulsa i l'anima a incrementar els seus fons també per la resta de la península i, per tant, arribats a la Guerra Civil, aquest conjunt ultrapassa els 100.000 negatius. L'Arxiu Mas també comprèn el catàleg fotografiat de l'obra de Puig i Cadafalch, entre d'altres. Gudiol Ricard hi va aportar els negatius del seu arxiu d'arqueologia catalana. Destaquen les més de 100 imatges de la sala capitular de Sixena, una peça clau de la pintura final romànica que Gudiol va fotografiar un any abans que fos cremat el 1936 amb la Guerra Civil.